I també aquesta cosa absurda de voler ser vista. No mirada, vista, que no és el mateix. I si vaig triar l'escenari i si encara el trio, és perquè no em vegeu. Encara no em vegeu. I jo encara vull que em vegeu. Que vosaltres em vegeu. Molta gent em diu: ai, que valenta que ets molt forta, per què he triat aquesta vida? Aquesta vida sense cap seguretat. I jo, quan em diu, pots amb tot, jo somric. Perquè és més fàcil somriure que no explicar que a vegades la força és només no tenir un altre lloc per caure. És això. Jo he vingut avui, però no he vingut a ser forta. He vingut amb la vida que tinc i no amb la vida que una altra persona voldria que tingués. I no sé què voleu, coi, no sé què espereu, no sé què esteu buscant. No sé si esteu buscant una dona que plori, una dona que rigui, una dona que, no sé, que obeeixi, una dona que mani, una dona que sigui lluminosa, una dona que sigui, que es trenqui. Però jo no puc ser només una dona, una sola, perquè en tinc moltes a dins, moltes. La que s'emprenya massa ràpid, la que perdona massa tard, la que fuig, la que torna. I sí, he tornat, encara que no m'hàgiu cridat. He tornat perquè encara aquí hi ha una part meva i no la vull tornar a deixar sola mai més, ofegant-se en les vostres expectatives, exigències i sobretot aquesta manera vostra d'exigir, d'obligar-me a justificar per què sóc com sóc. Aquest també és el meu espai i jo no necessito demanar-vos permís per ocupar-lo.